Hola, Òscar. Com va? Per què deprimit? No eres un desastre, el que passa és que eres tímid. Soc la teva cosina, et conec perfectament. Si t'obrires una mica al món, podries conèixer a molta gent nova. Vale, quedem a les 6 al bar de sempre. Au, va, anima't, home. Amb la son que tinc, no n'hi ha dret. Estem de vacances. Mira, Marta, aquest modelet que m'he comprat avui. Va a joc amb la bossa i els tacons. T'agrada? Qui m'ha agafat la calculadora? Ai, és que he estat comptant el que m'ha costat tot això. Fa mitja hora que la busco, guapa. No sé què vols calcular. Si fa 3 dies que no has eixit ni a comprar el pa. Deixa'm, que estic resolent un repte matemàtic. Fuà, quin rotllo! No, és superemocional. T'agrada la falda? Preciosa. Molts estudis, però no saps distingir una falda de Moschino d'una de Versace. Espera, que te porto la xaqueta. Quina hora és? Me n'he d'anar. Aprofito 10 minutets més. Quin dia més desgraciat, per favor. No ho suportaré. Adéu! M'has espantat? Tia, estic fatal. Ves a la butaca que estaràs millor. No canviarà res. A mi m'anirà de meravella i si parles fluixet serà tot un detall. Algú em pot fer de maniquí? He de posar agulles en aquesta xaqueta per ajustar-la. Jo no estic d'humor. I tu, Marta? Estic dormint. Tranqui, Queda suc. Qui serà això fora la nevera? A mi no me mires. Ei, hola, Anna. Pensava que te n'havies anat de cap de setmana. És que a la Sara li ha sortit feina a l'últim moment. Pica Marc. Té febre. I Gisela? Està estudiant, que té exàmens. I aquell italià tan simpàtic, Pietro, no? Ells s'han anat a les Canàries. Pues xica, tu sabràs. Deixa que te l'emprovi. Emma. Ei, no, què fas? Que t'acaba això? Ah, que és un moment. Va, Però ràpid, No feies eixa cara, Anna, que no és pata. És divendres, no vull avorrir tot el cap de setmana. No hi ha manera de dormir a aquesta casa o què? Ves a la teva habitació. No, perquè la Clara ja ha posat insecticida. És que el teu gat està ple de puces. Oh no, me n'he d'anar. On vas? Vaig a veure a un xic que flipa amb tu. En mi? Qui és? El meu cosí. Aquell que diu ser super... Però si no sap qui sóc. Sí, ha llegit els poemes que escrius al blog. Sempre diu que li agradaria conèixer. I per què no es presentes? Com sempre estàs tan ocupada. Doncs ha arribat el dia. Vinguen tu. Sí? Per què no vas tu sola i li fas una sorpresa? Però què dius? Sí, és que no em trobo gens bé i veure't a tu li farà més il·lusió. Sí? Genial, Marta. Li llegiré un rap que estic acabant. On heu quedat? Vaig des a casa, mira, et passo l'adreça. Què? Falta molt o què?
És un moment, acabo de seguida. Ai, espera, que me sona el mòbil. Però torna, Genial, Marta. Ja ho tinc, me vaig a canviar. El teu cosí es posarà supercontent, no? Al·lucinarà perquè no ha llegit res de l'Ona en sa vida. Però no deies que li agradaven els seus poemes? Li ho he dit perquè Òscar està molt depre i li anirà bé conèixer algú que s'interessa per ell. No et passes, Marta. Jo espero que es caiguen bé. Segur que sí. L'Ona és molt simpàtica i el farà riure, ja ho veuràs. Ja veuràs que sí. Estarà super... Clara, ¿me dices aquella chaqueta tan guapa que tens? Sí, és clar. I també tinc un bolso molt canyós. Marta, estic perduda. Què passa ara? Acabo de rebre un missatge de Naoko, un japonès que vaig conèixer als Estats Units quan vaig fer aquell curs intensiu, te'n recordes? Sí, i què? Pues que ha vengut. I vol que li porte per Sant Mateu i que li ensenyi tota la comarca. No és tan difícil. Però és que se queda 10 dies i no podré despegar-me d'ell del seu costat des de que ve hasta que se'n va. Que pesats que són tots. I a més, és d'aquells que fan fotos tot el dia. Fotos? Has dit fotos? Sí, per què? Si t'ho arreglo, m'ajudaràs a fer un treball que he de presentar al setembre? Sí, faré el que vulguis. I em deixaràs dormir tota la tarda d'una vegada? Sí. Doncs fes creure a Clara que a Naoko li flipa la moda d'aquí. No ho entenc. Li dius que busca una model elegant per fotografiar-la davant dels edificis més emblemàtics de la comarca. Però i si ho descobreixen? Clara no parla anglès i japonès encara menys. I què li dic a Naoko? Li dius que tens la grip però que una amiga teua l'acompanyarà molt de gust. Gràcies, Marta, eres una crac. Marta, no em queda malament, veritat? Uau, mola molt! Doncs mira, portaré el teu cosí a un festival que fan a la platja. Serà genial, ja ho veuràs. Adéu! Marta! Endevina què m'ha passat? Faré de model per a un turista japonès. Que fort, no? De veritat, Marta, està boig per la moda i vol fer fotos originals. No, Emma? Sí, claro. Combinarem el paisatge rural amb la moda més actual. Que guai, no? I què, te'n vas a la lletat? Ara mateix m'emporto la jaqueta amb el vestuari i m'ho passaré pipa. Adeu, xiques! Adéu! Que venga bé. Gràcies, Marta. Faré el treball que vulguis. Adéu. Per fi, i ara tota la tarda per a dormir.